I avui a l'espai d'entrevista ens acompanya Lluc Salellas, candidat per Girona de la CUP a les eleccions al Parlament de Catalunya. Benvingut. Ja hem començat doncs, amb aquesta campanya electoral. La CUP, la candidatura d'Unitat Popular, és la primera vegada que es presenta al Parlament. Què és el que us ha decidit fer anar més enllà de les municipals? Bé, nosaltres el que hem valorat a través d'assemblees obertes i d'un procés participatiu de la ciutadania doncs és que en un moment com l'actual, en què a nivell nacional, amb el procés que s'ha obert cap a la independència, i a nivell social, en què els mercats i els poders financers estan fent que les classes populars cada vegada pateixin més la crisi, doncs feia falta que hi hagués una alternativa potent de carrer, una alternativa d'esquerres que trenqués una mica amb el monopoli, amb la manera de fer de la política tradicional i una mica amb aquesta voluntat i amb la voluntat d'aglutinar moviments socials, entitats i tota la gent que ha estat treballant els últims anys per la independència i també per la justícia social, doncs ens presentem en aquestes eleccions del proper 25 de novembre. Per presentar-vos aquesta primera vegada al Parlament vau necessitar unes signatures, suposo que si en aquest moment esteu aquí és perquè la cosa va anar bé, quantes signatures vau aconseguir finalment? Vam aconseguir 27.111 signatures en 5 dies, que crec que aviat has dit. Concretament a les comarques de Girona necessitàvem 500 signatures, vam aconseguir més de 4.000, cosa que vol dir que vam multiplicar per 8 les necessàries. Per tant, aquells dies ens van servir, que això parlem de fa un parell o tres de setmanes, per copsar que al carrer doncs, també trobàvem molta gent que ens deia que feia falta que ens presentéssim, que valorava molt positivament el nostre pas endavant i ens va servir doncs, això, no? Una mica tant per aconseguir les signatures, però també per parlar amb molta gent i per veure doncs, que el projecte és necessari i que el projecte és molt benvingut en l'escena política catalana. Us presenteu sota el nom CUP Alternativa d'Esquerres. Aquesta Alternativa d'Esquerres és pel que em comentaves, perquè feia falta una mica un canvi? Sí, bé, nosaltres en aquesta alternativa d'esquerres incloem doncs, tot un seguit de col·lectius diversos, potser no gaire majoritaris, però que sí que ens han volgut donar suport, i també persones doncs, com l'Oleguer Preses, exfutbolista del Barça, l'Eudald Carbonell, Sergi López, actor, tot un seguit de persones que han volgut donar suport en aquest projecte de la CUP i, per tant, diguéssim, ampliar més enllà del que ja és la CUP, que és un projecte que va creixent i que en els municipis cada vegada és més present, doncs fer que hi hagués més suport, un suport més ampli, que és aquest Alternatiu per Esquerres. I evidentment evidencia que la nostra és una aposta independentista, clarament, de Països Catalans, però que també alhora és una alternativa d'esquerres en un moment en què l'esquerra tradicional doncs sembla que va de ballada, no? Que el PSC, que Iniciativa, no són capaços d'aglutinar aquesta esquerra, aquella necessitat doncs, de la gent d'una alternativa a la dreta que ens està imposant els mercats i l'austeritat. No? Creieu que aquestes eleccions anticipades eren necessàries des del vostre punt de vista? Home, és evident que després de l'11 de setembre i després d'aquella gran manifestació en què molts ens vam manifestar i vam demostrar que Catalunya ha iniciat un procés cap a la independència, doncs és evident que necessitàvem saber com ho valorava, no?, el poble, i a més en un moment en què s'han aplicat moltes mesures, jo crec que molt poc populars i molt poc acceptades per la ciutadania, com són les retallades, doncs és positiu preguntar al poble què pensa, què opina en aquest moment, i per això nosaltres hi som, no? Per saber, doncs, per presentar un projecte fresc, innovador, de base, radicalment democràtic, i bé, esperem que el 25 de novembre doncs, la població catalana dicti una mica sentència i digui aviam per quin camí aposta. Ja han començat a sortir sondejos de més o menys les representacions que podrien tenir uns i altres partits. Alguns d'aquests sondejos us donen representació al Parlament, d'altres no, vull dir, està la cosa així és una mica dubtosa, van sortint. Què faríeu si finalment doncs, aquesta primera vegada que us presenteu poséssiu el peu dintre el Parlament? Primer de tot, si em permet, sobre aquests sondejos, dic aquells sondejos que a més gent han preguntat ens han donat representació. De fet, nosaltres estem bastant convençuts, el diputat per Girona i la representació per Barcelona la veiem bastant clara. Nosaltres creiem que la nostra forquilla pot estar entre els 4 i els 7 diputats, per tant, el grup parlamentari propi pot ser una realitat. Nosaltres hem fet molta feina als municipis i això es valora molt positivament. La gent aquí a Girona, per exemple, a la ciutat, doncs valora molt, molt positivament la tasca que fem. I per tant, nosaltres, enllaçant amb aquesta tasca municipalista que venim fent des de ja fa molts anys, la nostra idea és, a dins del Parlament, doncs, portar aquesta veu del poble que moltes vegades ha estat nostra escoltada pels polítics. La classe política s'ha dedicat a fer una política molt de cartró pedra, una política que s'ha fet a dins del Parlament però que s'ha dut poc al carrer. I nosaltres som la tradició del carrer, la tradició del poble, la tradició doncs, que ha vingut fent política en molts altres àmbits, i la nostra idea és portar tot això, aquesta tradició doncs, de compromís social, d'entitats, d'associacions,
de col·lectius, portar-la també a dins del Parlament. I això és el que farem a partir del 25 de novembre, perquè, com et dic, estem molt confiats que hi serem i estem convençuts que el 25 de novembre la gent ens farà suport. Podreu arribar finalment al Parlament. D'altra banda, el debat sobiranista és un dels temes bàsics. L'11 de setembre va ser com la gota que va vessar el got i va fer veure que la gent a Catalunya va sortir al carrer per expressar el que pensaven. Aquest debat sobiranista està marcant molt, o ha sigut una mica el que ha donat peu a fer aquestes eleccions anticipades. S'està parlant molt d'això. Creieu vosaltres, que sou un partit independentista, que s'estan deixant altres temes de bandes, com per exemple aquest de les retallades, que fins ara també havien sonat molt i que ara s'està parlant més d'altres coses? Nosaltres, primer, pel que fa pròpiament al debat independentista, sempre hem dit que nosaltres som una formació que projecta els Països Catalans. Per nosaltres, els Països Catalans són la nació sencera i entenem que en aquest debat independentista s'ha de portar també a debat què passarà amb la resta de territoris dels Països Catalans, com enfoquem, quin model de país tenim. Això per nosaltres és una clau que més creiem que només l'estem portant nosaltres. La resta de la gent ha acceptat que la independència serà només en la comunitat que administrativament ens va imposar Espanya en un moment. D'altra banda, com bé dius, nosaltres entenem que en aquest debat s'han d'incorporar altres temes. Les eleccions no només són respecte a la independència, sinó que escollim un govern o un Parlament que legislarà sobre temes socials, sobre temes ambientals, sobre temes de participació democràtica. I en aquest sentit nosaltres portem un programa innovador, portem un programa que planteja que potser hem de començar a dir prou a les mesures d'austeritat, hem de començar a dir que no pagarem aquest deute il·legítim que han fet els bancs i que n'han fet la ciutadania. És un projecte que parla de democràcia radical, és un projecte que parla d'un nou model de territori, de potenciar l'agricultura, de potenciar el sector primari, de potenciar la participació i, evidentment, un projecte que engloba trencar tot això que hem vingut tenint els últims anys i que veiem que ens ha portat a la crisi, que és un sistema capitalista que no ens pot dur enlloc més ja i que ha demostrat que té un tempus final, per entendre'ns. Parlem que hi ha tots aquests altres temes, però creus que la gent sortirà a votar primer si vol independència sí o independència no i després a partir d'aquí es desgranarà i acabarà de triar el partit que li pugui ser més afí? Vull dir, partiríem d'aquesta base o no? Bé, hi haurà gent de tot, hi haurà gent que dirà, sí, home, jo primer aviam quins partits són independentistes d'aquests, i a partir d'aquí escollo, hi haurà gent que dirà quins partits són d'esquerra, i a partir d'aquí escollo aquell que sigui més independentista, no? Ja que el procés aquest és molt individual, nosaltres confiem que hi ha molta gent desencantada de la política, de l'esquerra tradicional, que té ganes que hi hagi una opció trencadora, rupturista, independentista, d'esquerres, que no té por a dir no al capital, que no té por a dir no a l'Europa dels mercats, sí a l'Europa dels pobles, i nosaltres creiem que una proposta com la nostra té un espai clar i que així ho veurem el 25 de novembre i esperem que davant d'aquells que alerten de molta por, que parlen de militars, que parlen de moltes coses que semblen més del segle XIX que del segle XXI, la gent serà valenta i animem des d'aquí a que la gent sigui valenta i aposti per anar endavant. El fet que els partits independentistes us presenteu per separat, creu que pot perjudicar o fraccionar aquest vot independentista? Crec que és una mostra de la realitat que té el país. Nosaltres, evidentment, hem fet com dins de l'alternativa d'esquerra s'incorpora molta gent que no havíem anat junts mai i ara sí que anem junts. Per tant, sí que hi ha hagut processos d'unitat. I d'altra banda, nosaltres estem portant, o a través del projecte de la CUP Alternativa d'Esquerres, molta gent que fins ara era partidària del vot en blanc, de l'abstenció, que s'havia, com he dit, desencantat amb la política o que estava cansada de partits tradicionals de l'esquerra, està veient amb molta il·lusió aquest nou projecte i, mentrestant, hi ha un partit de dretes que encara no tenim clar si és independentista o no, que és Convergència i Unió, i hi ha un partit de centre-esquerra, cada vegada més de centre que no pas d'esquerres, com és Esquerra Republicana, i, per tant, diguéssim que cada un omple una mica el seu forat i nosaltres entenem que l'únic projecte realment d'esquerres independentistes és el que té la CUP Alternativa d'Esquerres. Com creu que pot canviar Catalunya després d'aquestes eleccions? Nosaltres esperem que d'aquest projecte en surti, o d'aquestes eleccions, diguéssim, en surti un pas endavant cap a la independència i un pas endavant també cap a la justícia social. Però més enllà del que passi el 25 de novembre, la CUP Alternativa d'Esquerres sempre hem tingut clar que tan important com el 25 és el 24, el 26, el 27, el 28, i sobretot que la gent s'impliqui, s'organitzi i treballi colze a colze amb els moviments socials i les entitats. S'ha demostrat que la societat civil és qui empeny cap a un costat o cap a un altre. Avui, per exemple, hem sabut que s'està debatent tot el tema dels desnonaments i no ha sigut perquè la classe política
que hagi volgut que es parli dels desnonaments, sinó ha sigut d'una banda perquè molta gent, malauradament, doncs, està perdent la vida, s'està suïcidant perquè els bancs volen el seu pis encara que sigui a costa de la vida de la gent, i també perquè hi ha hagut la gent de la plataforma Afectats per la Hipoteca, que s'ha organitzat, la societat civil, qui ha aconseguit posar aquest tema sobre la taula. No? Per tant, més enllà del que passi el 25 de novembre, nosaltres continuem participant i animem a la gent, doncs, a implicar-se amb la societat civil i a fer que aquest món, doncs, sigui més just i més lliure. Aquest tema dels desnonaments que comentaves és un dels temes d'actualitat. L'altre tema d'actualitat, precisament amb el que hem obert les notícies d'avui, és el tema de la vaga general d'aquest dimecres. A vosaltres, des de la CUP, la secundeu? Sí, nosaltres donem totalment i plenament suport a aquesta vaga general. Dimecres hem anul·lat qualsevol acte que tinguéssim previst, entre altres coses perquè tota la militància i tota la gent que dona suport participarà des de primera hora del matí, doncs, des dels piquets informatius, a les manifestacions que hi ha a partir de les 12 del matí a la plaça del Lleó i també a la tarda que recorrerà els carrers de Girona. Nosaltres des de sempre hem secundat totes aquelles mobilitzacions organitzades des dels treballadors i en aquest sentit tenen el nostre suport i participarem d'elles tant com bonament puguem. Doncs Lluc Salellas, cap de llista per Girona de la CUP, moltes gràcies per haver estat aquí amb nosaltres. Gràcies a vosaltres per convidar-nos. Fins la propera. Fins la propera. Servei Estació us ha ofert aquest espai. I aquest cap de setmana el Festival Temporada Alta ha costat l'obra Les Tres Germanes al Teatre Municipal de Girona. Una obra que transmet tristesa i petites dosis d'humor, però que sobretot emociona.